Aprofitant que avui és el Dia Mundial de les Persones Refugiades, hem volgut fer un acte juntament amb Rubí Solidari, Rubí Acull i Arsi. Hem convidat a diferents ponents i també artistes per visibilitzar una mica la situació. I a banda d'això, doncs, com que s'ha juntat tot amb una situació complicada a Rubí pel tema de l'obertura del centre de menors estrangers no acompanyats, també hem volgut manifestar que es necessita ajudar a aquesta gent i que hi ha moltes entitats que sí que estan a favor de l'acollida. Aquí en aquest acte a Rubí queda clarament que sí que Marroc necessita també ajuda. De fet, aquests menors, els MENAs, aquests menors no acompanyats, estan aquí per un motiu i és perquè de veritat no han trobat oportunitats, ja sigui laborals, ja sigui perquè l'Estat els obliga a fer la mili. Són molts casos, són moltes situacions les que han fet que aquests joves vegin només una única opció, que és la de tirar les seves vides al mar, arriscar la seva vida o a sobreviure i arribar aquí a un país que no coneixen la llengua, que no coneixen, no saben què fer, o sigui, res, o morir, no? Per això aquest projecte m'emociona, m'encanta i m'agrada i m'agradaria des d'aquí fer un crit a totes aquelles persones que vulguin ajudar-nos, ja sigui econòmicament o de boca en boca, o per ajudar-nos a poder arribar a altres associacions o entitats que vulguin col·laborar. També un crit de donar aquell suport, aquella mà d'ajuda per poder ajudar-los a la integració, ja sigui per la llengua, ja sigui per donar-los a conèixer la cultura. No? Si parlem d'integració, doncs donem-los la mà d'ajut. No diguem, és que no estan integrats, però els hem ajudat per integrar-se? No, llavors m'agradaria que siguem encara més humans del que som, no? Més empàtics i més solidaris, més que mai, i que refugiats som tots, siguin d'on sigui d'un país de guerra o d'hambruna.